el mapa Rebel, alguns de vosaltres sabeu, els altres no en teniu ni idea, anirem intentant solucionar això. És una iniciativa del grup de treball d'Unitat Popular i Assemblees Obertes de la CUP de Barcelona. És una iniciativa, estem en això com a grup promotor, l'objectiu és que deixi de ser nostra i passi a ser una mica de tothom. Mapa Rebel és una cosa bastant simple, no és més que un mapa d'enllaços i de recursos on sortirà reflexada tota aquella xarxa alternativa, tota aquella xarxa que està a l'ombra de la Unitat Popular. És a dir, es vesteix en base a 3 vectors, que són les lluites, els actors i espais. És un mapa dels països catalans, en aquest cas, tot i que l'inici estava pensat per ser només Barcelona, però ja l'hem obert una mica potser precipitadament, però el compartim amb tothom. És un mapa on lluites, actors i espais de lluita estan reflexats, estan geolocalitzats en un mapa. És bastant simple, el tema no té massa complicació. És tot ancorat en un territori i ha de recollir, l'objectiu és que recolli una mica la cartografia del contrapoder, d'identificar-nos a nosaltres mateixos, identificar-nos contra la resta, però també per nosaltres, per saber qui som, què fem, com ho fem, i perquè moltes vegades ens donem compte que som molts més dels que creiem que som. Llavors, una mica què esperem del mapa, no? Reconèixer aquesta unitat popular i superar aquestes relacions que estan massa marcades per la presencialitat. O sigui, la presencialitat té moltes coses bones, però també té un límit, que és que jo no sé el que està passant més enllà de Martorell, no? Moltes vegades, o que la gent del poble de Segur no té ni idea del que hi ha a València. Moltes vegades les lluites exemplars, els col·lectius exemplars o interessants, o la feina feta, es queda estancada en el territori, en els vincles personals, que si la meva parella està allà me n'entero, si la meva cosina treballa no sé com me n'entero, però si no ens quedem en el nostre petit territori, el qual fomenta una mica el gueto o el guetisme. I la xarxa virtual és una eina ideal per superar aquestes diferències, aquestes distàncies. També en el sentit de descentralitzar una mica la política. Això està iniciat des de la CUP Barcelona. Sabem que la gent de ciutat, sobretot de la capital o de l'entorn més immediat urbà, paquem una mica de centralisme, ens creiem que som els reis del món i a vegades grans exemples els trobem fora de la ciutat. Llavors és una oportunitat per nosaltres saber també el que està passant a fora i de la gent de fora saber el que està passant aquí. Parlo de dintre i fora perquè ho estic parlant des de Barcelona, no? Però una mica l'objectiu és aquest, descentralitzar la política també. I en això la virtualitat és un factor ideal. Si no s'ha acabat d'entendre, en realitat és tan simple com un enllaç, o sigui, un directori de recursos. És una cosa que podríem haver fet en una pàgina, en un blog, posar tots els recursos, posar tots els col·lectius a què es dediquen, quin és el seu contacte, i a partir d'aquí anem vigilant. El tema que ens aporta el mapa és que ens estructura mentalment d'una forma molt més fàcil i molt més agradable i aporta molta més informació. També ens permet fer anàlisis de quines lluites estan més exteses, a quins sectors, a quins territoris i de més. El mapa Rebel és un mapa de mapes. Això és una mica complicat, a mi m'ha costat una mica entendre, em costa una mica d'explicar i és una mica els reptes comunicatius que tenim, no? Llegeixo. Es tracta d'un entramat de mapes de primer i segon nivell o tercer nivell i el mapa pot estar adscrit a un territori o a una xarxa ja existent. Això, per entendre-ho, a mi m'ha anat molt bé diferenciar-ho del que ens oferiria Google. Google o qualsevol servidor de mapes online que funcionen perfectament, són superamables, són superràpids, però, per exemple, centralitzen tot en una persona que després podem convertir en un comitè. És a dir, es va crear fa poc el mapa de casals i ateneus als Països Catalans. Ara, Sant Andreu obre avui per primera vegada el seu nou casal, que per cert esteu convidats i convidades a les 7:30 obre amb el cabaret, serà molt interessant. Llavors, jo vaig donar d'alta ahir el mapa, el casal de Sant Andreu al mapa. Vaig poder-ho fer perquè sóc autònom en el sentit que jo dono d'alta i em vinculo a un dels mapes que hi ha dins de l'entramat de Mapa Rebel. Jo entro i dic vull que el casal de Sant Andreu participi del mapa Rebel de Sant Andreu, participi del mapa Rebel de Casals, participi del mapa Rebel de Barcelona i del mapa Rebel general. És a dir, la gran clau d'això és que dissociem els mapes dels punts. És a dir, jo, com a individu, creo punts i el Josep Maria, com a individu,
pot crear mapes. I llavors jo m'adscric els mapes que vull i no m'adscric els mapes que vull. I el Josep Maria, des del mapa, em pot convidar o em pot reclamar a mi. Aquí veiem, per exemple, merci Marc, els mapes, el casal al Noi Baliarda, podeu veure també, surt directament al timeline del mapa, surt el primer post que tenim a la web, això ho fa de forma automàtica, és superagradable, i està vinculat a 4 mapes, que és el mapa Rebel, que és el nostre mapa general, el de Casals i Ateneus, el mapa Rebel de Barcelona i el mapa Rebel de Sant Andreu. Aquesta és una dels grans condicionants que ens ofereix el roadmap, que el presentarem després amb una mica més de detall respecte a qualsevol altre servidor de mapes online. L'altre factor, l'altra segona diferència és que té un entramat de mapes a segon nivell, és a dir, les temàtiques de cada lluita, actor o espai es reflexen tant en el mapa al que pertanyen com pels hashtags que les categoritzen. Això ara mateix està en procés de que funcioni correctament, no depèn de nosaltres sinó del servidor de mapes, però quan funcioni serà ideal. Si per exemple entrem al mapa de Sants, al mapa Rebel de Sants, i busquem una cooperativa que més o menys tots coneixem, com pot ser la Ciutat Invisible, veurem que la Ciutat Invisible està també present al mapa Rebel de Sants i a la vegada està present al mapa Rebel de la xarxa d'economia solidària, imagino. A veure si el trobem. Per aquí va. A la sota, no? Aquí. Bueno, aquí qui es conegui Sants millor, l'apunta ràpid. Com? Sí, bueno, després ho explicarem al servidor, ara mateix va una mica lent però deixarà d'anar-hi, vull dir, ho arreglarem això. El tema és que quan puguem entrar al punt de la Ciutat Invisible veurem que està vinculat a diversos mapes però que a més té alguns hashtags que el vinculen a categories, és a dir, a categories de treball, categories on el podem ubicar. Això qui crea el punt, qui ancora el mapa Rebel, no està funcionant, la Ciutat Invisible al mapa, i el dota d'una sèrie de hashtags. Aquests hashtags serveixen per navegar entre ells de forma transversal i veure qui més està fent cooperativisme, qui més està fent, no sé, llibreria o samarretes o el que sigui. Bueno, sembla que no funciona, però funcionarà. Llavors tots aquests mapes els recollim en un bloc per organitzar-nos una miqueta, per promocionar-nos i per ordenar, no? El bloc és maparebel.org, que és molt simple i conté dues parts. Això és molt més simple que el funcionament dels mapes. Una és la part central, si podem entrar al bloc. Bueno, aquí veieu els hashtags, ara sí que hi hem entrat, els mapes als que està vinculat i els hashtags als que està ancorat també. I podríem navegar entre hashtags quan això estigui operatiu al 100%. Bé, el bloc a la columna central és l'espai que guardem per ficar les notícies, per promocionar-nos una mica i els nous mapes que vagin entrant. I a la columna de la dreta és l'espai on tenim els mapes temàtics, és a dir, els podeu buscar filtrant-los a través del servidor de mapes, que és CrowdMap, o també els podeu filtrar a través nostre amb el blog. Llavors, un dels grans reptes i les grans dificultats, i aquí és on és realment ambiciós el projecte, és la coordinació d'aquest mapa. L'ambició del tema recau en què aquest procés sigui participatiu, és a dir, que no sigui centralitzat i moderat des d'aquí, sinó que se'ns escapi a les mans i que la gent de forma autònoma pugui anar incloent. I l'últim punt és que no esperem que, i això en funció de l'èxit, de com ho haguem fet, de com la gent s'ho cregui o no, que això no sigui una majarada més de sofà que tenim tan sovint, no? Hay que coordinar les luchas i de cop i volta creem una coordinadora de coordinadores que coordinaran les lluites perquè hem tingut la gran idea de que cal fer això així. L'ideal seria que això funcionés, que això tingués èxit. Fins aquí, si voleu, si teniu preguntes, si teniu... Perfecte. Durant l'hora de dinar passarem per les taules i us passarem aquests fulls que hem improvisat així una mica com hem pogut perquè seguim amb la feina de donar d'alta als col·lectius. En tenim molt poquets perquè tampoc coneixia ningú de què anava el tema. Esperem que cap a la tarda seguirem allà a l'entrada, cap a la tarda altra gent pugui anar incloent-se. Si sou de la CUP no cal que ho digueu perquè aquest el tenim bastant localitzat. El tema és si sou de tots aquests altres col·lectius més minoritaris que costa molt més caçar-los i identificar-los, doncs participar i emplenar el fullet, us anirem passant per les taules.